Després de 30 anys instal·lada a l'Hospitalet, l'empresa Ratlles i Copet s'obre botiga a internet. Es dediquen a vendre electrodomèstics amb petits desperfectes, un negoci que ha tingut força sortida amb la crisi econòmica. El perfil de clientela són joves i gent gran, i és que els descomptes superen en ocasions els 200 euros. L'ús d'internet continua creixent a la CA Catalunya a un ritme bastant per sobre de la mitjana espanyola. Segons l'Institut d'Estadística, un 73% dels catalans fa servir internet i un 22% compra a través de la xarxa. Cada cop hi ha més botigues online, com ara l'empresa Ratlles i Copets, que acaba d'obrir botiga virtual, però que ja en fa 30 que està instal·lada a l'Hospitalet. Es dediquen a la venda de productes en petites tares i la crisi no els està afectant gens. Aquest rentaplats aparentment no té cap defecte, però si ens fixem bé veurem un petit bony en un lateral. Només per això aquí es ven per 216 euros menys. Aquesta empresa de l'Hospitalet no fa publicitat, però el boca a orella els funciona molt bé i tot i la crisi econòmica no han deixat de vendre. És un producte de crisi, precisament. No? O sigui, és un producte que la gent abans, no sé, potser es feia una miqueta el ronso per comprar-ho, però que ara diuen, escolta, val la pena. El perfil de comprador de Ratlles i Copets és divers. Hi ha de tot, però hi ha persones joves, la joventut s'espavila molt ràpid, i quan veuen xollos s'acostumen doncs, a venir molt. Però també hi ha persones ja grans que també miren la pela i que diuen que, bueno, que per una rentadora, que per un copet, els hi surti 200-300 euros més barateta, s'apunten. Esta és molt interessant, tiene tres golpecitos aquí, però no, no me importa. Y está muy bien de precio. O sea, es que te ahorras 370 euros casi. Muy interesante. Y yo creo que me la voy a llevar. Sí, es una oportunidad aquí en esta tienda, sí, la verdad es que sí. Porque vemos, mira, en esta, por ejemplo, pone el ahorro de 214 euros. Hombre, vale la pena. Y aparte, pues aquí tenemos una atención personalizada porque ha venido el chico, nos ha explicado las características de cada una. A més, Ratlles i Copets també ofereix electrodomèstics nous sense cap tara a un preu més econòmic. Aquí no tenen cops, no tenen ratlles, però sí surt més baratet que el carrer. Per exemple, aquí tens un televisor de 47 polzades amb 200 Hz, mireles, Bluetooth, alta definició, que costa 1.899 al carrer i aquí el tenim en 1.699. És un televisor de gamma alta. Ratlles i Copets també ofereix la possibilitat de customitzar els electrodomèstics, pintar una rentadora que costa 125 euros. L'empresa catalana, que acaba d'inaugurar la seva botiga online, tancarà l'exercici 2010 amb un 10% més de facturació.